Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui cuinarem una recepta de temporada, que serà pollastre amb castanyes i pomes. Per fer aquest plat necessitarem els següents ingredients. Jo prepararé unes 4 racions, necessitem 8 cuixes de pollastre o un pollastre sencer tallat. Després necessitem unes 10 castanyes per persona, potser entre 8 i 10 castanyes per persona, una poma que tallarem a octaus, i després necessitarem ceba, all, una mica de llorer i en aquest cas utilitzarem cansalada ibèrica de porc per fer el sofregit de tot plegat. També podem utilitzar oli, però jo avui utilitzaré cansalada ibèrica. Una mica de brou, oli, vinagre i sal. Comencem. El primer que hem de fer és posar a coure les castanyes. Per coure les castanyes primer els hem de fer un petit tall aquí, a totes elles, perquè si no al coure podrien explotar o rebentar-se. Llavors anem tallant les castanyes i les anem posant a l'aire. Un cop bulli hem de comptar uns 20 minuts. Després, quan hagin bullit els 20 minuts, les traiem, les escorrem de l'aire i les deixem assecar. I després les recuperarem. Un cop estiguin fredes, els hi hem de treure la primera i la segona pell, procurant que no es trenqui. Costa una mica, però es pot aconseguir. Primer traiem la pell més grossa, que és aquesta, i després a poc, amb una puntilla, amb aquest no que és massa gran, amb un ganivet més petit, anem traient tota la pela, la segona pela, perquè així la deixem a margarina. El següent pas serà posar la cansalada ibèrica a fondre. L'hem tallat a dauets petits i d'aquí, un cop es vagi fonent, en separarem una mica del greix que deixa anar, en separarem. Una part anirà per rostir el pollastre i l'altra ens servirà per marcar una mica les pomes, les làmines de poma i les castanyes. Ho anem sofregint lentament i vagi deixant anar tot el greix, a poc a poquet. Anirem enretirant una mica del greix que ha anat deixant, que el farem servir per després marcar les pomes i les castanyes. Retirarem ja la cansalada que no s'ha fos i en aquest greix sofregirem la ceba i una mica els alls. Molt bé, ara sofregirem la ceba en aquest mateix greix i també hi posarem alguns allets. Ja tenim la ceba sofregida amb els alls, és el moment de posar-hi el pollastre. I anem donant voltes perquè quedi doradet de totes bandes i s'impregni tot del greix. Un cop tinguem aquest pas fet, jo ho separaré i posaré aquí la resta de llarg que havíem separat i marcaré les castanyes i les pomes. Vosaltres ho podeu fer al foc del costat, però jo no, ho he separat. Utilitzarem la poma vermella, que és més dolça que aquesta, la verda, la grani, és més àcida. Llavors utilitzarem la poma vermella, la tallarem així, no hi traurem la pela, perquè la pela ens ajudarà a que la poma no se'ns desmenyussi, no es faci puré. El que sí traurem serà la part del cor, però la pela ens mantindrà la poma tota junteta. Tallem així, com en octaus, i després li traiem el cor. Això és el que marcarem
en la paella amb el llac que s'està escalfant. Aquest pas és simplement per marcar la poma, que faci una mica de crosteta, perquè així no se'ns desfarà tant quan la gentem en el plat. Quan ho posem tot dins la cassola. Amb les castanyes farem el mateix. Una volta cap aquí, una volta cap allà, que sigui doradet, gruixet, i ho reservem. Aquest pas el faig només perquè agafi una mica de cruixent i quedin, si no la castanya també quan es cou tendeix a desmenussar-se. Si li dones una volta per aquí i agafi una mica de cruixent per fora, a mi em dóna la impressió que aguanta més. Molt bé. Ara tornarem a escalfar-se una mica, perquè si no ha baixat la temperatura, donarem un parell de voltes i ja afegirem el brou. Un cop arrenqui el bull i passin uns 5 o 10 minuts, llavors ja hi podrem afegir les pomes, les castanyes, una mica més de bull i el plat estarà acabat. Quasi fins que cobreixi serà suficient. Si en cas, després hi podem afegir més. Un cop ens ha arrencat ja a bullir, baixarem el foc una micadeta, deixarem que escaldi una mica i afegirem la poma i les castanyes. I després deixarem que vagi fent xup-xup, a poc a poquet. Algunes de les castanyes potser que es desfacin i ens servirà per fer una salsa una mica més densa, ja irà bé. Tots els plats, amb la poma, les castanyes, i deixem que ara cogui uns 10 minuts a foc lent, que vagi fent el xup-xup. Necessitem que cogui així, lentament, que vagi fent el xup-xup. Ja tenim el plat acabat, l'hem deixat que faci una estoneta al xup-xup i ara ja emplatarem. Posarem un parell de cuixes de pollastre per persona, per qui vulgui més, però sempre n'hi ha. I llavors també posarem les castanyes i les pomes. Aquests tipus de rostits també són molt més bons a l'endemà. Han reposat una estoneta a la nevera, s'impregnen tots els sabors, totes les olors. La poma és superaromàtica, aquesta varietat de poma és molt aromàtica. Llançarem alguna castanya també. Sembla que han anat totes al forn. Veus? A l'haver-les fregit una mica abans, al llarg, que no es trenquin tant. Si les posem directament, a vegades se m'arrencaven una mica massa. Vaig provar de fer-ho així i em va anar bé. Així que ara jo ho faig sempre així. Un xic de suc.
Doncs ja tenim la recepta acabada, són cuixes de pollastre o pollastre amb pomes i castanyes. I avui us proposo maridar aquest plat amb el vi Actonia de Masia Serra. És un vi blanc amb molta personalitat que combina molt bé, marina molt bé amb les carns blanques. I a més té un toc àcid que ens ajudarà a contrarrestar la dolçor de la poma i de les castanyes. Espero que us hagi agradat la recepta i fins dintre de 15 dies. Adeu!